El local dels Capgrossos ha acollit aquest diumenge la 6a Copa de Catalunya de futbol de taula. Aquesta prova es fa amb el clàssic Subbuteo, joc que es va posar de moda als anys 80 i principis dels 90. Subbuteo és una mena de barreja entre el futbol i el billar, per dir-ho d'alguna manera. El futbol com a manera d'entendre el joc, perquè al final és un partit de futbol en petit, i el billar per com es desplacen al final els tocs que has de fer les figures amb la pilota. De fet, aquest joc té com a bressol Mataró, ja que l'empresa de joguines mataronina Borràs va ser la fàbrica del Subbuteo. D'aquí que sigui ara, des de la capital maresmenca, des d'on es vulgui impulsar de nou la competició. De moment aquí a Mataró ho hem tornat a reprendre aquest any, perquè feia ben bé 30 anys que no hi havia activitat de Subbuteo a Mataró, i llavors els que érem d'aquí a Mataró havíem d'anar a jugar a clubs d'altres llocs d'Espanya. I ara devem ser una quinzena, vintena de jugadors que des de fa més o menys mig any estem tornant a reprendre l'activitat. La trobada d'aquest diumenge va en aquesta direcció, la recuperació del Subbuteo i la creació de planter per poder anar a proves internacionals. L'objectiu és recuperar el que va ser fa anys el Subbuteo Mataró, que hi havia hagut més d'un club i tot, i s'organitzaven campionats inclús a nivell nacional i internacional, doncs intentar tornar a recuperar l'activitat a la ciutat. Ara fa poquet que hem tornat a engegar l'activitat, aquest és el primer torneig que organitzem una mica a nivell local, però per tornar a reprendre-ho. El Club Subbuteo i l'Uro espera poder ara engrandir la seva massa social i treure futurs campions d'aquesta modalitat.